I un dia més hi som, com sempre, aquí reunits, cada un a casa seva, com és habitual a la tertúlia del confinament. Avui, per començar, tenim amb nosaltres en Bartolomé Ploma. Bartolomé, moltes gràcies. Com sempre, bon dia, Jordi. Des del confinament de Blancafort. Bon dia. Esteu en un lloc bonic, perquè és un lloc tranquil i que Sí. encara deu ser molt més tranquil ara. I això... Sí, hem d'explicar també que rebem trucades de la part de l'Ajuntament. Hi ha una persona que ens truca des del centre cívic Mitjor i ens van preguntant si necessitem alguna cosa. Tenim un fil directe, han fet un grup d'informació, de difusió de WhatsApp i ens envien les notícies més importants. Ahir vaig rebre la trucada del senyor alcalde. Se van interessant. Tot i que estem una mica allunyats del centre, estem connectats. Que no hi pots arribar en bicicleta? No, ni caminant, que ja estaria bé caminant, Però tot arribarà, Tot arribarà perquè quan acabi el confinament tornarem més forts també, o sigui que no... Sí. També saludem en Javi. Forts i més grassos. Sí. Bueno, més grassos segur. Saludem en Javi Pàmies, ja ho sabeu, el pagador, des de Cal Cisteró, posa aquí la samarreta. Sí. Últimament no borro tant. Ai, no volo tant. I hem de dir... Vaig del carrer Ample al Prat de la Riba. Prat de la Riba, carrer Ample. I una de les coses és que és un treballador de serveis essencials, com és el pa, i vosaltres això ho enfronteu d'una altra manera, com hem estat parlant aquestes jornades. Sí. Avui volíem començar, a part de saludar-te, com estàs, i molt contents de veure. Bé, amb ganes de gresca, És que ens ho hem de mirar una mica així. A més, em vaig posar content, també, que amb el Va Com Va, amb la Marta i el Josep Bages, el Fotli, que és de Reus, i això. Dic, hòstia, tu, ja està que hi hagi aquesta alegria, no? Perquè dius, ja estic esperant la festa grossa aquesta que s'ha de fer de presentació oficial amb el llibre, amb poder tindre tothom el llibre a les mans, que pugui anar... Estava programat pel 17, no? Sembla que era? Sí, però em sembla que aquest 17 no ens deixaran pas. Malgrat això, jo que no m'agrada perdre aquest tipus de festa, jo el 17 no podia, casualment. Veus? Segur que ha sigut a fi de bé, Sí. I tenia un compromís ineludible i dic, hosti, fallaré aquesta vegada, però sembla ser que no. O sigui que en principi... Sí. No, ho farem ben... Home, farem la festa grossa, segur. Farem la festa grossa, sí. Ja amb les ganes que tindrem de sortir, jo crec que la farem encara més. I si no cal fer-la en un lloc tancat, també està bé. També. Sí, allò. Bueno, si és a l'estiu, millor encara. O sigui... Sí. Comencem parlant d'un tema que volia comentar amb vosaltres. La vostra opinió sincera, ja sabeu que la tertúlia és sense embuts, o quasi sense embuts, i el dia d'avui les imatges que hem pogut veure per començar i les que veurem també a casa nostra, a Catalunya, d'ahir a la ciutat de Madrid, que hi havia cues per sortir. La gent no ho ha entès, no? Està clar, això. Que hi ha gent que està begut l'enteniment i no... És una vergonya. Però, bueno, també està passant aquí, però hi ha ajuntaments... Aquí, per lo que sembla, s'és molt conscient, la Costa Daurada, em sembla que he sentit a l'Esteve Giral, que ho comentava, que estan posant tanques a Vilaseca, a Cambrils, a Salou, i no sé què, perquè no entrin vehicles... A Calafell, sí, per molts llocs. I dius, ostres, tu, aquí som molt conscients de que no volem que vingui ningú a complicar les coses. Vull dir, ja està tot prou complicat. Tots som molt conscients de que serà molt llarg, som conscients que la normalitat tardarà, perquè dius, bueno, mira, el 15 de maig potser es començarà a poder sortir, però, bueno, aviam, la normalitat no existirà durant temps. És que se propaga molt fàcilment, aquest virus. Bueno, a les... Se'ns ha quedat silenciat, Sí. Ha quedat silenciat. Xavi, t'has quedat silenciat. No podem escoltar. I mira que està fotent-li canya, no? Sí. Bueno, hem de... Ara.
Xavi, no havíem escoltat, No t'hem se t'ha escoltat, escoltat. estava parat el micro. Vale. No, és que m'entrava una trucada pel mòbil i com que... Bueno, és igual, aquestes coses que passen. És el directe, això és el directe. Sí, home, això... A veure, en aquests moments fem el que podem. I el que podem és el que hi ha. I prou bé que ens va. Perquè la xarxa no. ha aguantat molt. Però ja dic, aquí som molt... Jo penso que som molt conscients. Hi ha hores en què veus una certa normalitat. Avui, que és vigília de festa a la zona on estic jo, aquí al mercat, i això veus... Normalitat no, però veus que hi ha gent que... Però és que van a comprar i guarden la distància de seguretat, són molt prudents. No veus a ningú... Però mira, sobre el tema, afegint, no? I tot el que estava dient el Xavi, sembla que va ser l'alcalde, no, el director de l'Hospital de Puigcerdà, dient que durant els últims dies ja havia rebut, no sé, 20 persones infectades del Covid i que anaven allà, a les segones residències, no? Sí, les imatges de Madrid, no se l'explica a ningú, doncs no sé com... Diuen que havia més controls. Diu, això és impossible, tants cotxes, no? I també hem de dir que avui, quan acabi la jornada, serà el període de vacances ja més oficial i directe. A Catalunya veurem quines imatges haurem de veure, perquè ningú s'escapa d'aquestes faltes, jo crec, d'incivisme, no? Ahir explicava que el veí de davant, que ens parlem així, com que no tenim balcons aquí, i explicava que una senyora gran havia anat al súper a comprar 6 cerveses. Havia fet cua per comprar 6 cerveses, no? I a més una senyora en el grup de risc, no? En el que estic jo, en aquest cas, no? Hi ha una falta molt... La gent no fa ni cas, No. També hem de pensar, en aquest cas, que la gent ja comença a estar amb unes mesures difícils, però hi ha coses que no s'entenen. Si tu te'n vas en poblacions més petites, si és de grans ciutats, l'estrès sanitari que pots aplicar a la zona pot ser bestial, però és que, a més, tu mateix pateixes. És a dir, tu no podràs tindre l'atenció que correspon, però bé, la gent és, en aquest cas, prou incívica. Solidària, incívica i maleducada de tot, no? Perquè què li dius? És que si hi ha gent que diu, bueno, expliquen, no?, en la roda de premsa, que l'han hagut de multar i el dia anterior també l'havien multat. O sigui, són coses raríssimes, no? I siguem conscients que els que superarem la crisi aquesta som nosaltres mateixos. I tant. Els sanitaris ens ajudaran, però qui ha de solventar la crisi aquesta som nosaltres. I això sembla estrany que no se'n doni compte la gent. Ara estan parlant de prorrogar fins al 26, que encara no està aprovat. Ara estan al Congrés dels Diputats i parlant de que potser han de fer un altre mes, 15 dies més, no? Vull dir que no sabem ni quan sortirem i també la gent... Jo entenc que tampoc no puguin dir dates, a part de que no la sàpiguen, perquè, clar, crearien encara més pànic i més alarma. I entenc que ens ho han d'anar donant amb píndoles petitetes. Doncs mira, 15 dies més. Però, mira, Xina, que és on va començar, han passat 3-4 mesos. O sigui, traiem-nos del cap que nosaltres hem sigut més inconscients que els xinos, doncs haurem de tardar més. Bueno, i això que han fet a Wuhan, no sé si estaven parlant de 80 dies que han estat així confinats, que ahir a la nit ja funcionava tot perfecte. Tothom ja tenia tot a l'abast i tot funcionant com si no hagués passat res. Això no crec que passi aquí. I que la gent surt amb un QR al front, no? Quasi bé es pot dir, dient que ja li han fet la prova, no té covirus i que... O sigui, l'estan mirant cada 2 per 3. No, parlen que li donaran un còdic verd, que diuen, i que ho portaran al mòbil, no? Perquè allà t'aturaran i l'has de demostrar que pots sortir, no? No crec que això passi aquí. Que realment no tens febre i totes aquestes coses, sí. Escolteu, el tema que volia parlar avui, hem parlat ja de les vacances, una altra cosa que volem parlar, les mones. Tenim una persona que em parla en aquest cas de les mones,
el Bartolomé segur que és per dir, i jo també. Sí. Què m'ho fem, això de les mones? Xavi, l'Ajuntament ha fet una llista que jo crec que és suficient de llocs que, perquè no hi són tots, els que jo sé que estan fent mones, i que estan... No ho sé, a vegades també som els propis comerços, ens posen eines a l'abast, però no estàs massa al cas, si no poses les dades no sortiràs, m'entens el que vull dir? Sí. Si estàs o no estàs obert. Però nosaltres, en aquest cas, ja ho vaig explicar l'altre dia, amb un temps rècord hem posat en marxa una web i una botiga online per portar les mones a casa de cada fillol, no? Clar. En si no ens agrada massa fer-ho, perquè ens agrada molt allò del comerç, aquell de proximitat, de veure't i tot això. Però, bueno, els inputs que rebem és que la gent està molt contenta de que pensaven que enguany no hi hauria mona. I els padrins poder donar la sorpresa que arribi una mona a casa dels fillols, doncs la veritat que els hi fa il·lusió. No, jo crec que és... A l'abast de tothom, doncs ja està. Clar, el que també insisteixo, la gent, oi, no teniu res de xocolata. Nosaltres no fem xocolata. Si voleu xocolata, doncs probablement el Ramon de la Fuente, l'Albert Poi, qualsevol, l'Anna i el Comado Baró, qualsevol d'ells que tenen xocolata, doncs, ei, truqueu-los amb ells, o sigui, repartiu entre tots els que som i que tenen botiga online o mitjans per demaneu-los la xocolata. Sí, relacionat amb això, que el Xavi segur que ho sap, perquè ahir he explicat abans tota aquesta informació, com a la campanya aquesta de les mones, i em va arribar la primera, perquè han fet com un cartell, no?, amb la relació de pastisseries o de llocs que repartien les mones, i vaig trobar a faltar un, casualment. I li vaig preguntar a aquest que faltava, diu, no pot ser. O sigui que inclús aquest cartell ha sofert una modificació en el mateix dia. No sé si tu, Xavi, saps, no?, de que en un primer moment no hi estaven totes, o totes, o si s'havia oblidat alguna. No ho sé, però si et dic la veritat, sé que hi havia... Li entra una trucada al Xavi i se queda sense... Sí, una altra vegada, sí. I, Xavi, no t'agafem. Agafa la trucada, si no, no aconseguim localitzar-lo. Sí. Bueno, però sí, això que estava dient, no?, de que van enviar una primera llista, això que li dones una ullada perquè més o menys coneixes les pastisseries de la ciutat, no? I sí, estaven tots, com diu, però trobava a faltar una, i diu, ostres, que també tenim relació, no? I que en concret és la que ens serveix aquí a vegades també a l'urbanització i tal, no? I que és d'un veí de l'urbanització. I li vaig preguntar i m'envia el llistat modificat del cartell. Diu, però no sé, jo havia vist un altre, no? O sigui que d'entrada ahir sembla que van fer dos cartells, no? És que, clar, les coses es fan a última hora, es fan de pressa i corrent, i amb aquest... Bueno, és una situació nova, suposo que se va improvisant i se procura, no? En aquest cas, no sé com ha funcionat el tema de fer la llista, si era l'establiment el que proposava sortir a la llista o era una cosa que era en general, no? Home, els establiments, penso, pel que ens deia el Xavi, també tenien que ser més proactius, no? I posar ells a l'abast el fet que ho feien o no. Coses d'última hora, i això és normal, que a vegades és difícil coordinar, en un moment que la comunicació, especialment, és de forma telemàtica, no? Bueno, és una mica com allò dels mercats, o la llista que ha fet lo de la Unió de Botiguers, o el Tom de Ravals, no? Amb la llista d'empreses o locals que podien fer el servei a domicili, diguéssim, no? Tu tens molt de compromís amb el tema de fillols? Bueno, en el cas meu, resulta que els fillols no tinc a la part de Barcelona, no? A Esplugues i Hospitalet. I llavors, sí, no és més complicat, no? Però jo crec que és una bona idea perquè és una tradició que està molt arrelada al país i la gent ho troba a faltar, no? Bueno, igual com està passant amb la Setmana Santa, no? Home, pensem que
el tema de la mona, ja ho sabem, i ho sabem de veritat, no és la millor dieta perquè si és de confinament. Però a vegades és... L'altre dia estaven dient, hosti, ¿por qué no encarreguem un tortell de nata? Estic a casa. És que diu, a vegades la dona diu, avui és dissabte, diu, bueno, és que cada dia és igual. I quan estàs a casa no canvia res, no? No pots dir, doncs mira, divendres a la tarda sortim al centre a passejar o tal. Cada dia són iguals, no? I jo crec que per això que això de la venda online serà una de les coses que es quedaran, o sigui... Hi ha productes més complicats, com podria ser el peix, malgrat que també alguna peixateria sembla que també volen fer-lo de l'entrega a domicili i la venda online, però bueno, són coses que la gent s'haurà d'anar adaptant, no? No sé si... Suposo que t'ha arribat també com un crit de SOS d'una formatgeria d'aquí de Capafons, ha sortit per tot arreu perquè els formatges se li quedaven allà, no sé què. Total, que van fer tanta publicitat que truques al mòbil, no te l'agafen, li envies comanda, no te l'agafa, o sigui que estan totalment desbordats. I arriba un moment que t'arriben per diferents grups de WhatsApp i al final estan desbordats, no? Però la gent s'està inventant la seva... Sí. Xavi, a veure que has tornat, que ho veus com avui hi ha més feina amb el tema de les mones? És que justament ara ha vingut la gent del restaurant a casa, que són els que en fan la distribució de les mones, i n'hi havia una que no apareixia. I dic, sí, que hi ha de ser, i ara ja ha sortit. Sí, al restaurant a casa es pot demanar sushi o una mona, no? O una mona. Bueno, això també... No, però bueno, són una gent que són de Reus, de proximitat, i bueno, ho fan bé. Per exemple, nosaltres, que estem una mica més retirats, l'utilitzem sovint. Per allò, una cosa especial, el sushi, mira, un dia sushi, val, i truquem aquí i ho porten i perfecte. No, i Déu-n'hi-do, perquè, escolta, me pugen fins a l'Alforja i me van fins a Altafulla, vull dir que... Déu-n'hi-do. Que no. Potser estem portant mones a més llocs que no passaria l'habitual. Hi ha moltes menys mones a fer, això està clar, i totes, el format és més petit, perquè ara enguany ens mengem la mona a casa. Si una és família numerosa seran 5, però si no serà un matrimoni amb un fill, vull dir que no pot haver allò d'anem a menjar la mona, bueno, se l'hauran de menjar virtual amb un Zoom d'aquests. Bueno, i encara hi ha sort que hi ha famílies que hi ha potser 3 o 4 vivint confinats. Sí, bueno, nosaltres som 5. Per això dic nosaltres som 5, sí. És una sort, entre cometes, no?, de que puguis estar amb la família, no? Sí. Bueno, mira, i ara en aquests moments estan ensenyant al Mas Carandell, també han obert aules obertes, i ara mateix en aquesta hora estan fent també una xerrada de com s'han d'afrontar aquest confinament tan llarg, doncs com hem d'anar-ho suportant, no? I com anar creant perspectives positives, i això hem de ser positius realment en el futur, no hem de ser tan negatius. Sabem que s'han perdut llocs de treball, sabem dels ERTEs, dels ERTOs, de tot això que hi ha hagut, però, ostres, nosaltres mateixos som els que hem de ser capaços de revertir-ho. El petit comerç, penso que s'està unint més que mai per intentar fer-se més present, més palesa. Concretament parlo del Tom de Reus, doncs també s'estan començant a moure eines perquè la cosa funcioni millor quan haguem d'obrir. Penso que també de cara a la població s'ha donat compte que, ostres, ciutats, pobles sense petit comerç no ens agraden. No, i serà... Digues. No, que qui diu petit comerç, doncs diu la restauració aquesta de proximitat, totes aquestes... Ens fa falta, vull dir, som mediterranis, necessitem sortir al carrer. I els supermercats i les grans cadenes ja està bé, però realment el que ens fa diferents és aquesta cosa, aquest parlar, aquest trobar-nos, aquest fer barri, fer mercat, no? Vull dir que... Penso que això ajudarà a tindre'n més necessitat d'aquest tipus de comerç i aquest tipus de vida. Jo crec que hauríem d'aprofitar per fer un canvi d'estratègia general també, no? Sí.
El petit No, comerç, igual, això, igual. el confinament està canviant la forma d'enfrontar el tema de les compres, eh? No, i tot en general, però jo penso que inclús la gran indústria que es basava en produir a l'estranger, avui he llegit a no sé on, a Bangladesh han posat a l'atur o han despedit directament, perquè en aquests països ja no saps quina és la seva eina, 1 milió de persones, 1 milió de persones que es dedicaven a cosir o fer roba per les grans firmes internacionals. Doncs dius, ostres, 1 milió de persones, imagina't, això reverteixo a cadascun dels països. Allà, aquesta gent que està amb aquesta precarietat, que estan explotant-los i tot això, poder treballar aquí d'una forma més humana, dius, home, doncs potser s'ha de buscar l'equilibri amb les coses, no? No cal ni abocar-ho tot allà ni fer-ho tot aquí, no sé com dir-ho. Sí, que és equilibrar una mica el sistema que tenim i és una cosa que no sé... I això no deixa de ser la globalització, potser és bona per segons quines coses, però per segons quines altres, quan parlem ara d'economies circulars i això, quin sentit té produir alguna cosa que potser treus matèria prima d'aquí, la portes cap allà perquè la facin, després ha de tornar a venir cap aquí. Ostres, tu, fem-ho tot més proper, no sé com dir-t'ho. Mira, arriba l'Iñaki, guapo, perquè s'ha pelat el pèl, ja ho vam veure. Quina sort! Bon dia. Molt bon dia, Iñaki. Hosti, quina sort! Has pogut anar a la perruqueria o què? No, espera que... Estem connectats? Estàs gravant? Estem gravant. Et veig i et sento, Iñaki? Sí? Ara, jo. Espera un moment. Més tarda. Ok. Ara. És que tinc dues pantalles, així no els miro. Vale, ara. Més aviat t'has posat estil cap de concentració, eh? Bueno, aquestes són les coses de moment d'emergència. És allò, m'havia tallat el cabell, tinc una màquina de rap a casa, no hi havia massa alternativa, perquè jo no sé tallar-me el cabell. Llavors era rap. No. Jo encara em resisteixo. I per un challenge, per una d'aquestes reptes que he fet amb altra gent d'arreu d'Espanya, que et com fer una cosa rara i jo, mira, jo m'he rapat. Bueno, molt bé. Escolta, et teníem avui, com ara no tenim massa temps, però teníem avui, perquè volíem parlar del Dia Mundial del Poble Gitano. No m'acaba d'agradar massa aquesta definició, perquè jo crec que, per exemple, els dolçencs som tots una mica gitanos i hem conviscut i convivim amb una comunitat que quasi no té un sentit diferencial, sinó que som tot, no sé, un gitano dolçenc, no? Tots els dolçencs són gitanos, que seria la gran conclusió que a vegades podem tindre, que Déu-n'hi-do. En aquest cas, volíem parlar d'aquest tema amb tu, del Dia Mundial, com ha anat això? En confinament. Bueno, estrany perquè ha estat un dia estrany, com tot el que està passant les darreres setmanes. Tothom a casa seva, quan és una commemoració que es fa sempre amb actes institucionals, que són entre naltros, ara que no s'escolta ningú, una mica avorrits, perquè és allò, totes les autoritats donen suport sempre a les minories i tot el suport, però després això no es traslada en mesures concretes, en millores en les condicions, però bueno, s'entén que s'ha de fer. Però hi ha una cosa molt més emotiva, que és una cerimònia que fem habitualment, on hi ha rius, on hi ha aigua, en memòria dels nostres ancestres que ens han deixat, molts d'ells i elles lluitant, i que són per nosaltres un orgull. Però clar, això no ho podem fer, no podem estar junts, no podem abraçar-nos, no podem cantar plegats, que aquesta és una mica la cosa. I ho hem fet online, que ha estat una nova experiència. Nosaltres a nivell de l'Estat hem fet una cosa que pensem que ha estat força bé, que és generar un perfil específic per a aquest dia. Hem mort d'èxit, perquè hem tingut tant tràfic d'internet que Facebook ens va bloquejar el perfil. Doncs unes hores jo pensava que era spam. Llavors... Sí. No, Iñaki, una curiositat. És avui el dia o quan...? Va ser ahir. És el dia 8 d'abril. I és el dia que aquí a Reus també se commemora normalment, no? Bueno, Reus és molt especial. Reus és molt especial
però de moment commemorar els mateixos dies mundials. No, ho dic perquè no va ser que un any van condecorar o van guarnir les figures de les basses, no? Les senyores aquella de l'Artur Aldomà, no? Sí. I me'n recordo perquè jo estava per allà en aquell moment, no? És el dia aquest, diguéssim, no? Sí, tot això hi ha coses a dir, perquè aquelles figures que a més és un indret de Reus que jo m'estimo moltíssim, perquè m'agrada molt per la seva dimensió, per les escultures i tal. Va ser bastant polèmic la interpretació que algunes persones van fer i, sobretot, des del meu punt de vista, la posició de l'Ajuntament del moment de cedir a tapar no sé què. No sé ben bé què es va tapar. Me sembla absurd. Me sembla absolutament absurd. Però a banda d'aquesta casuística concreta. Jo estic d'acord amb el que diu el Jordi, la commemoració de dies internacionals o dies mundials no té massa sentit de vegades, però és una oportunitat per explicar coses, no? Per explicar quina és la situació. De fet, el dia 8 d'abril el que es commemora és un congrés, el primer congrés internacional que es va fer el 1971 a Londres, en el que es va establir l'himne internacional gitano i la bandera gitana que de tant en tant veieu, es va establir en aquell moment i va ser, diguem-ne, l'inici del primer moviment gitano internacional que reivindica la identitat i el que podíem dir, sé que és un tema molt polèmic, però el que podíem dir el concepte de nació gitana, nació sense territori, identitària, amb una llengua que aquí a Catalunya i a Espanya no tenim aquesta concepció perquè la llengua l'han perdut perquè està prohibida. Si parlaves el romanès, te tallaven l'orella. Això han viscut els nostres ancestres. Te tallaven l'orella, t'encarjolaven. A Catalunya tenim una mica experiència en aquest tipus de coses, no? Però, bueno, en aquest cas hi havia complicitat entre les diferents corones, la d'Aragó, incloent Catalunya, i la de Castella, per dir les coses tal com són, no? A Reus tenim una tradició molt important, jo coneixo, amb el Jordi he parlat en alguna ocasió sobre això, Reus ha tingut una comunitat gitana autòctona, per dir-ho d'alguna manera, autòctona molt important. De fet, a nivell de l'Estat és un dels primers llocs, per no dir el primer, no ho sé amb certesa, per tant soc una mica prudent, que hi ha un registre de persones gitanes de molts segles enrere i, per tant, es veu la influència en tots els àmbits, en l'àmbit de l'economia, en l'àmbit de la cultura, en l'àmbit de la llengua. Per exemple, a Reus i a tota la nostra regió diem paio i això no significa que siguis ni gitano ni paio. Paio és com dir noi o che, no? I això té un component, no? Té un component, una influència, evidentment, gitana i amb tants altres aspectes, no? Iñaki, sí, també relacionat amb els dies que estem vivint, es pot dir que el poble gitano com afecta el confinament? M'imagino que és igual que la resta, no? O es veu alguna diferència des d'aquest punt de vista? És igual en el sentit pràctic d'estar a casa. Ara, bé, no per ser gitano, no per la qüestió genètica o el color de la pell, però si tu vius en cases petites que segurament has de compartir amb més d'una família, amb la família dels teus fills o la família dels teus pares, i vius en un pis de 70 metres quadrats, vius 15 persones, i la qualitat de la casa, la qualitat dels subministres, la qualitat de tot és precari, el confinament és pitjor. És pitjor i salten espurnes de convivència, que és normal, com en qualsevol ésser humà, i per tant, a nivell de dificultat és més gran. Si això se l'afegeix que la majoria de gitanos i gitanes a Catalunya i a Espanya estan sota el llindar de la pobresa i la dedicació a nivell laboral, el 75% eren els mercadets, els mercadillos, que això, òbviament, s'ha cancel·lat, com tants altres. El problema és que no hi ha alternativa, no era una activitat complementària, era l'única activitat de moltes llars gitanes. I, per tant, es cancel·len, no hi ha entrades. Les ajudes que articula el govern central són ajudes hiperburocràtiques, difícils de tramitar. La bretxa digital, si tu no tens accés a internet, és molt difícil fer-la, te l'ha de fer algú. Per tant, hi ha veritables dificultats i és una ajuda
perdó, minsa. Sort de les comunitats autònomes, sort de Catalunya, que està obert des del dia 1. No sé exactament com està desenvolupant-se les ajudes directes per tenir entrades per poder menjar. És que estem en casos, he intentat, ja em disculpareu, perquè a Pontevedra hi ha un sector de població que fa dies que està tancats perquè hi ha persones infectades, per tant estan tancats, no poden sortir i no tenen menjar. O sigui, és que estem en situacions d'emergència humanitària i a vegades ens trobem, no ho vull generalitzar, amb serveis socials amb un munt de perjudicis. Els serveis socials, desgraciadament, no estan exempts dels perjudicis racistes que hi ha en aquest país. I quan l'ajuda ha de ser generalitzada, i així ho entenem, si jo, com a ciutadà d'aquest país, vull que l'ajuda sigui generalitzada, que estigui... Soc jo, perdoneu. Resulta que l'argument és, bueno, ara l'ajuda no voldràs que tu siguis el primer, amb la qual de facto queda que quan l'ajuda ha de ser generalitzada, primer és per als ciutadans de primera i els que són de segona o tercera queden arraconats a una altra posició. Ahir vam tenir una reunió amb els responsables ministerials, amb el secretari d'Estat, i li vam dir que imaginem-me un català a Madrid, no? Jo soc partidari de la descentralització a tots els nivells, per tant, l'autonomia municipal s'ha de preservar, però si tenen els pebrots d'unificar la gestió mèdica, quan no tenien raó de fer-ho i està sent un desastre, com a mínim que coordinin els serveis socials, perquè el que no pot ser és que hi hagi expressions que són molt preocupants, no únicament per la població gitana, sinó pel conjunt de la població. I, clar, estan sortint de manera bastant extensa situacions de racisme molt grans, molt grans. I demanem a les autoritats, que és a qui els hi pertoca, que facin declaracions en aquest sentit, perquè això fa d'aquesta societat una societat pitjor, no únicament pels gitanos i les gitanes o altres persones racialitzades, sinó pel conjunt de la societat. Llavors, atribuir al poble gitano la responsabilitat, com passa en alguns casos, del contagi, me recorda molt a la situació de la pandèmia de la sida, en què s'atribuïa a segons quins col·lectius la responsabilitat del contagi d'una malaltia. No tenim més temps, anem ajustats de temps. Si voleu, podem seguir. Que tingueu molt bona Pasqua. Els oients, moltes gràcies per escoltar-nos. Iñaki, Xavi, Bartolomé, ha estat fantàstic. Al final se'ns fa curt. Una coseta, Jordi, una coseta. Digues. Hem de rifar una mona. Escolta, saps què? Farem un contacte amb tu i podem rifar una mona, va. Bueno. Vinga, estupendo. La rifa de la mona. Això. Que no quedi... Alegria, vinga, va. Alegria. Molt bé, doncs moltes gràcies i fins la propera. Adéu. Cuida't molt. Vagi bé. Salut. Adéu. No sortis de Madrid, Iñaki. No puc.